Mira, jo aquesta distinció primer de tot la vull agrair als meus alumnes, perquè sense ells jo no seria res. Primera cosa, ells m'han ensenyat, ells m'han ajudat a modificar i, bueno, i segurament no sempre he encertat, però he intentat fer-ho el millor que he sabut. I llavors els meus companys de feina, perquè l'educació és una feina en equip i jo he estat sempre envoltada de gent que m'ha respectat molt, que m'ha ajudat molt i que ha suportat molt les meves mancances, que són moltes, i més aquests darrers anys. Jo, per exemple, en TIC sóc un desastre, i tots els meus companys sempre m'han ajudat, m'han facilitat les coses, i inclús te diria que segons com me les han fet quan m'han vist prou angoixada. Per tant, un 20 per ells. He fet 40 anys de mestra, el que passa és que havia estat de PT, d'AL. Per a mi el que realment m'agrada és estar de tutora. L'escola ha canviat per tot. Primer perquè les lleis han canviat, la normativa ha canviat i la societat ha canviat. Els infants són els mateixos, però tot el que els envolta no, és completament diferent. I clar, això provoca canvis. El professorat que ve està sempre implicat, però que li falta estabilitat i que les institucions s'impliquin per trobar vivenda per tota aquesta gent que ve a treballar a Formentera, que a vegades s'hi quedaria i que se n'ha d'anar. Perquè jo tinc companys amb una implicació genial, que se preocupen moltíssim per tot l'alumnat que tenen i cada any han de mullar a mitjan curs o faltant un parell de dies per acabar el curs, casa seva, instal·lar-se a una altra banda i quan tornen en setembre, igual.